Què tal? Com esteu? Som en Ricard i en Frederic. Estem vestits de supertomàquets i ja fa 5 anys que estem aquí a Prosperitat fent malabars, entre altres coses, ens heu pillat assajant. Sobretot fem carrer, vam començar amb l'animació d'escenari, després vam fer espectacles itinerants i ara últimament també estem en una producció, vam fer un espectacle de titelles d'interior per teatres. Els nens ens paren pel carrer. Rínxols! Panxolina! Comença com a moltes feines vocacionals sent un hobby, no? Sent una cosa que fas a més de la teva feina. Però a poc, si vols fer les coses cada cop millor, doncs te'n dones compte que traspassa les hores que et demana un hobby, no? Nosaltres som els caps visibles, som d'alguna manera els organitzadors... Sobretot el teu. Sí, però tinc un cap gran. Encara que tu portes el pes de la companyia. Sí, és això. Avui hi ha companyies molt bones que estan fent moltes coses de carrer i que s'estan reconeixent. I, bueno, prova potser d'això i diem amb bastant d'orgull. Aquest any hem estat nominats a uns premis importants a nivell de Catalunya i, bueno, no sabem si guanyem o no guanyem, però el fet d'estar nominats ja estem molt contents.